Doncs començarem. Sí, començarem perquè s'ha de començar a l'hora. Benvinguts. Espasa, espin... no. Es... ah... en Biel... en Biel. És el contracte d'en Biel, el noi que ha comprat un pis al nostre barri, es veu. En fi... però sobretot, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies per venir. D'en Biel, com es digui, eh?